de Barcelona, aquesta seu de la ponència, el Comitè Olímpic Català i el futur de l'esport català, a càrrec del senyor Gerard Esteve i Viladecans, president del COC i també de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya. Abans de donar pas a la ponència d'en Gerard Esteve, que no faré cap spoiler, però estarà molt bé, força bé, permeteu-me situar els organitzadors d'aquest acte, per si de cas no us resulten familiars del tot. Vibram és una associació cultural nascuda i fundada amb el clar objectiu de recollir i recuperar tot allò relacionat amb la nostra llengua, les nostres tradicions, els nostres costums i la nostra cultura. Vibram desitja forjar un estat català que no oblidi el seu passat i recordi amb orgull tot el que representa el sentiment de catalanitat. Com la història l'escriuen els vencedors, i aquest no ha estat dissortadament el cas del nostre poble, cal recuperar la nostra perspectiva, redescobrir el nostre passat per poder escriure també el nostre futur. Es tracta, com defineixen els amics de Vibram, de tornar a ser catalans. Es tracta, doncs, de ser catalans en una pàtria lliure. La finalitat de Vibram no és altra que acompanyar-vos en el camí de conèixer-nos i reconèixer-nos com a nació. En definitiva, recuperar la plena consciència nacional. Fet aquest preàmbul, la presentació del nostre convidat d'avui. El senyor Gerard Esteve i Viladecans és llicenciat en Dret per la Universitat Pompeu Fabra i té 32 anys. Després de presidir durant 5 anys la Federació de Vela, en l'actualitat és president de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya i, com dèiem, també president del Comitè Olímpic Català. D'altra banda, Gerard Esteve és violinista d'alt nivell després de passar per les més prestigioses escoles de música. Com a esportista també té el seu currículum perquè va ser campió de patí a vela tant a Catalunya com a Espanya i sotscampió europeu d'aquesta especialitat. El dia 1 de juliol del 2014 va prendre el relleu d'un històric de l'esport català com David Moner al front de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, organisme que, com sabeu tots plegats, aplega 69 federacions del nostre país. L'origen de la UFEC es remunta a 1922 i el seu primer president va ser Pompeu Fabra, un excel·lent tenista, a banda d'apassionat per l'excursionisme, per si algú a la sala desconeixia aquest detall de la seva rica biografia. Pel que fa al Comitè Olímpic Català, permeteu-me també un breu apunt històric. Ens hem de remuntar fins al 1913 per parlar de la seva fundació i vida efímera. El naixement del COC va ser esperonat per noms il·lustres de la història esportiva del país, com Narcís Masferrer, Josep Elias i Juncosa, Josep Maria Co de Triola, Josep Masalles o Jaume Mestres. Després, el 1922, l'organisme revifaria sota el nom de Confederació Esportiva de Catalunya, també per poc temps davant l'arribada de la dictadura de Primo de Rivera. Remuntaria el vol durant la República, ara o aleshores sota la denominació d'Unió de Federacions Esportives de Catalunya i hagués pogut tenir el seu moment de glòria amb la celebració de l'Olimpiada Popular de Barcelona, on estava previst que Catalunya competís en el seu propi equip, detall que sembla ara oblidat per gairebé tothom. Per desgràcia, prou sabem què va succeir aquell 18 de juliol del 36 i també en els 40 anys posteriors. I ja per resumir, en un gran salt en el temps, el Comitè Olímpic Català va tornar a aparèixer just abans dels Jocs Olímpics de Barcelona del 92, però el seu reconeixement per part del COI encara espera en una mena de llims eternitzat. L'any 2004, la Unió de Federacions Esportives de Catalunya i el Comitè Olímpic Català es van fusionar. Mesos enrere, en octubre de l'any passat, el Consell Directiu del COC es va reunir per aprovar els nous estatuts. El 13 de desembre, fa un parell de mesos només, Gerard Esteve va ser elegit president gràcies a una candidatura formada, conjunta, amb membres del UFEC, de la Plataforma per Seleccions Esportives Catalanes i de la Secretaria General d'Esport de la Generalitat. Segons s'ha publicat, entre les ambicions i objectius del COC, figuren dotar-lo d'impuls social, adaptar-lo a les modificacions legislatives de l'esport internacional i preparar-lo per a un eventual reconeixement internacional en cas d'independència de Catalunya.
Abans de cedir la paraula ja definitivament al senyor Gerard Esteve, recordar-vos el format d'aquesta trobada que al final permetrà fer un torn de preguntes i respostes per part de l'auditori. Senyor Esteve, com vulgui. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Moltes gràcies per aquesta presentació, aquesta contextualització. A tots els que heu vingut, veig equips de futbol, des del Barça, el Martinenc, també ens acompanyeu d'altres equips de la ciutat, de la plataforma, de la Federació de Coloms Missatgers, Halterofília, del Consell Esportiu de Barcelona, de la Federació de Muntanya, Béisbol, l'ANIPAP, els patinaires i tots i totes que ens heu acompanyat. Jo avui us volia fer una... Em sentiu? Sí. Sí? Sentiu bé? Ara sí, ara, millor. Us volia fer una mica una explicació. Quan em van demanar aquesta conferència, em van dir, explicar una miqueta el futur de l'esport a Catalunya, com creieu que ha d'anar, com s'ha d'organitzar. I per tant, aquí he basat la conferència en dues parts. La primera, fent un estudi comparatiu de diversos sistemes esportius que alguns de vosaltres us sonarà, i una segona part que és com traslladem aquest concepte d'esport que volem a Catalunya de cara a una legislació més eficient i més eficaç. En aquest sentit, i parlant de xifres, tenim al voltant a Catalunya dels 7 milions i mig de persones que tenim, 3 milions es diu que practiquen esport, que formen part dels clubs, que formen part de tot l'entorn esportiu. El que sí que sabem és que tenim 700.000 llicències federatives. Aquestes les tenim comptabilitzades. La suma de totes les federacions fan 700.000 llicències federatives. Per tant, gent que activament fa esport, i esport de competició. Tenim 400.000 voluntaris, més de 123.000 professionals en actiu i 12.500 clubs esportius arreu de Catalunya. I a més, representa des del punt de vista econòmic el 2,6% del PIB. Això és rellevant, perquè a vegades l'esport, que la gent o els polítics ho veuen com una cosa més secundària, més, diguem-ne, no tan prioritària com altres sectors, val la pena tenir en compte que, per exemple, l'esport mou més diners que el sector de l'automobilisme. I, en canvi, l'automobilisme està molt més protegit i tots els polítics ho tenen sempre en boca. Per tant, jo crec que una de les primeres coses que hem de fer és posar en valor el que representa i el que mou el món esportiu. Parlant una mica d'història, el Frederic ja ens ha fet una pinzellada. Aquí tenim, m'agrada molt aquesta foto, aquesta és de la Segona República, en el que Dolors Vives, que va ser una de les aviadores punteres i campiones d'Europa, aquí el tenim amb el president Companys, representa aquesta emprenedoria de l'esport català. Com veieu, la Unió es va crear al final del segle XIX, comença l'associacionisme esportiu, els primers clubs. Les federacions comencen a néixer al principi del segle XX, Federació d'Atletisme, Federació... Aquí tenim federacions, no sé, Coloms Missatgers de quin any és? 1935 com a federació, 1890 com a club a Catalunya. Doncs és un bon exemple d'aquestes federacions, d'aquest inici, la Federació de Futbol, d'Atletisme, que fa poc van fer el centenari. Després es crea la Confederació l'any 22, al 33 la Unió de Federacions, es destrueix tot i es torna a crear a través d'aquesta fórmula d'Unió de Federacions l'any 85, més la Generalitat. A Europa, el sistema que tenen organitzatiu és un tàndem. Quin és el sistema d'Europa? Nosaltres hem fet un estudi de benchmark comparatiu amb els diferents estats, hem anat a analitzar el qui, el què i el com s'organitzen a nivell europeu, hem anat a buscar a nivell del món casos d'èxit, és a dir, què fan el rest del món per veure què és el que podem fer aquí, i també hem anat a buscar en altres sectors que no és purament l'esportiu com s'organitzen aquí a Catalunya i què podem copiar per millorar com a esport. En aquest sentit, tot i que l'estudi comprèn molts més països dels que veureu avui aquí, hem volgut posar 5 països significatius. Per una banda, Itàlia, Alemanya, Països Baixos, Dinamarca i Suècia. Itàlia, que evidentment té molts més milions d'habitants que nosaltres, estan a 60 milions d'habitants, qui gestiona l'esport, qui executa les polítiques esportives a Itàlia és el CONI, el Comitè Olímpic Nacional Itàlia. Té un pressupost de 445 milions d'euros. Per què? Perquè al principi d'any l'Estat li transfereix al Comitè Olímpic directament tots els diners i el Comitè Olímpic és el que deriva després als diferents clubs, a les diferents federacions i a les diferents entitats. Alemanya, que té 81 milions d'habitants, té 41 milions d'euros de pressupost al Deutsche Olympische Sportbund, que és l'agrupació. Aquest és pressupost propi. Ells tenen, per això he posat aquí fora de pressupost,
quasi 300 milions d'euros que dona el govern alemany directament, però segons els criteris que marca el Comitè Olímpic, el Deutsche Olympisches Sportbund. Fixeu-vos que aquí, a títol de comentari, Alemanya, que té la llicència obligatòria per les federacions, tenen 27 milions de llicències federatives. 27 milions, i són 80 milions de persones. Per tant, pràcticament tothom que fa esport organitzat es treu la llicència i el tenen comptabilitzat. Això els permet, primer, tenir una base de dades molt més potent, després que les federacions són molt més fortes perquè tenen molt més coneixement de tots els que practiquen esport, i per posar un exemple, la Federació de Gimnàstica té 7 milions de federats a Alemanya. Això és una barbaritat, i no hi ha cap federació que ni s'hi acosti. Catalunya, que la que té més, té 150.000, és futbol, perquè té molts equips, etc. Però després totes les altres anem molt enrere respecte a aquest tant per cent. Holanda, amb 17 milions d'habitants, té un pressupost de 249 milions d'euros. Dinamarca, amb 6 milions, de 40 més 60 fora de pressupost, amb el mateix sistema que té Alemanya, és a dir, diners que transfereix directament a l'Estat sota el criteri del Comitè Olímpic. I, per últim, Suècia, que per nosaltres és el que més ens agrada, no per fer-nos els suecs, a títol de broma, però sí que amb això sí que ens agradaria fer-nos més els suecs. Fixeu-vos, 9,5 milions d'habitants, més de 200 milions d'euros que deriven directament a clubs i federacions. I a més, els suecs, que nosaltres hem estudiat molt el seu sistema, la forma de repartir els diners és molt potent. No és segons un criteri subjectiu del president de torn del Comitè Olímpic que diu vostè em cau bé li dono diners, vostè no em cau bé no li dono diners, sinó va a través d'un programa informàtic. Tots els clubs, totes les federacions han de posar setmana rere setmana tota la informació esportiva, és a dir, quantes competicions han fet, a on han participat, si el club ha organitzat o no competició, si la federació quadra els diferents campionats que hi ha, i tot això es fa un rànquing amb uns punts de forma objectiva, és a dir, si participes al Campionat de Catalunya et donen tants punts, si participes al Campionat de Catalunya i el teu club queda entre els 10 primers tens més punts, si participes en un campionat internacional més punts, si l'organitzes més, o sigui, hi ha un barem més o menys objectiu que el que fa és posar tothom sota el mateix rànquing i et donen uns punts. I cada dilluns, després de tota l'activitat, fan la transferència dels calés. I els clubs, aquests 200 milions d'euros, se'n van a tots els clubs i federacions d'Alemanya dilluns rere dilluns, segons uns criteris absolutament objectius. Per tant, aquest creiem que és un sistema, jo crec que molt transparent i molt potent. Fixeu-vos, Suècia, 200 milions de pressupost, 9,5 milions d'habitants. Nosaltres estem a 7,5. Sabeu quants diners va repartir el govern l'any passat, sumant totes les entitats? I quan dic totes les entitats, no només les federacions i els clubs, sinó també, per exemple, els consells esportius, no va arribar a 12 milions d'euros. Per tant, estem 200 versus 12. Aquest és una miqueta el calibre a nivell europeu. L'altra cosa que vam analitzar també va ser, i aquests diners, perquè està molt bé parlar de diners i de milions i tot és fantàstic, però d'on venen aquests diners? Doncs si bé observem que Itàlia és un cas paradigmàtic perquè pràcticament dels 445, 420 venen del govern en transferència ordinària, la resta, si bé hi ha una part governamental, en Països Baixos i Alemanya, majoritàriament venen de les loteries que financen els diferents sistemes esportius i després també amb drets, és a dir, drets comercials. Per exemple, a Alemanya, el Comitè Olímpic cobra de tots els esdeveniments que hi ha ticketing esportius del país. Per tant, dius, escolta, €1 per cada entrada que es vengui del festival de motos, dels partits de futbol, de tot el que hi hagi diners i comerç es genera aquí. O altres països que tenen drets televisius, etc. Per tant, es financien no només del govern, sinó sobretot de mecanismes autònoms de finançament que els garanteixen poder desenvolupar la seva activitat. Veieu els tant percents aquí d'ingressos de loteria, de finançament privat, finançament públic i el total del pressupost que hem analitzat. En aquest sentit, també hem anat a buscar casos d'èxit arreu del món. Per una banda, als Estats Units, més de 100 milions d'euros amb drets televisions, Suècia, que és a través de les loteries, Itàlia ens ha agradat posar-ho no només per la transferència econòmica purament dels diners del govern, sinó també perquè ells el que tenen és un banc públic que financia les activitats esportives. És a dir, què ens ha passat amb aquests anys de crisi aquí a Catalunya i a tot l'Estat en general? Que quan els clubs han volgut finançar renovació d'instal·lacions,
o han volgut fer qualsevol inversió, els bancs els han girat l'esquena, majoritàriament. Això és el que ha passat. En canvi, Itàlia què tenen? Doncs Itàlia tenen un banc amb sensibilitat esportiva que els ajuda a finançar totes les seves activitats i, sobretot, inversions. I a Argentina tenen un sistema que és el de la telefonia mòbil. Cada línia de telefonia mòbil argentina paga un tant per cent al Comitè Olímpic d'Argentina. I aquí a Catalunya hem anat a buscar altres sistemes. Per una banda, el partenariat públic-privat amb la sanitat és conegut, pràcticament, no sé si el 60% de la sanitat d'aquest país està concertada amb centres privats. Per altra banda, l'educació també, els centres privats són els que estan concertats i els genera aquesta dinàmica del públic-privat. Cultura, tenim l'Acadèmia del Cinema Català, que va aconseguir el que tenen els argentins amb el Comitè Olímpic, doncs ho va aconseguir ells per les pel·lícules. Penseu que a cada trucada que vosaltres feu hi ha 20 cèntims al mes que se'n van a pagar una subvenció pel cinema català. Que és el que hauríem d'aconseguir per l'esport, però això està aconseguit pel cinema català en aquest moment. Hi ha un sistema que a mi m'agrada molt, que és una miqueta el model que ara desenvoluparem sobre la nostra teoria, que és el Barcelona Turisme. El Barcelona Turisme, què fa? El Barcelona Turisme és una entitat mixta entre administració i els privats, en aquest cas hotelers i restauradors, que gestiona la taxa turística a Barcelona i determina conjuntament amb el sector privat i el públic, diuen, escolta, amb aquests diners que hem recaptat, 7 milions i mig, 8 milions de l'any, a Barcelona els destinarem per això, farem la promoció a tals països i de forma conjunta pacten el desenvolupament de la promoció del turisme a Barcelona. I després els serveis socials que sabeu que estan funcionant. Per tant, què és el que busquem nosaltres? El que busquem nosaltres és la creació d'un gran paraigües que en qualsevol país seria el Comitè Olímpic i Paralímpic del país en qüestió, per tant, del Comitè Olímpic i Paralímpic de Catalunya. Aquest és el gran paraigües que utilitzen tots els països a nivell mundial, en el que sigui representatiu i democràtic, per tant, que hi hagi la representació de totes aquelles entitats sense ànim de lucre, federacions, clubs, consells, totes aquelles que formen part de l'entramat organitzatiu d'aquest país, que sigui democràtic, per tant, que vagi de baix a dalt, és a dir, que el que formi part i sigui el president d'aquest Comitè Olímpic i Paralímpic de Catalunya doncs sigui de forma democràtica, que es pugui elegir, que no sigui imposat. Moltes vegades veiem el secretari general de l'esport, és el representant de l'esport, no, és el representant del govern en el món de l'esport, perquè qui l'elegeix és el president de la Generalitat. En canvi, no tenim una estructura com tenen altres sectors que de baix a dalt s'organitzin i diguin aquest és el representant. Per tant, creiem que és important que sigui democràtic, per tant, que els clubs, que les federacions puguin decidir qui el representa, que sigui eficient i eficaç, per tant, que el dret privat els permeti moure's i desenvolupar-se i, per últim, finançament i defensa dels interessos, que és al final el que hem d'aconseguir. Per tant, aquest comitè olímpic que ha de tenir totes les funcions de desenvolupament de l'associacionisme esportiu, de promoure l'esport, dels equipaments, del finançament, de la seguretat, de les relacions internacionals, dels diferents registres d'entitats esportives, d'inserció laboral, d'admissió d'entitats, de l'esport escolar, del federat, dels centres propis i centres concertats, de formar tot el tema de la formació, informar i documentar les diferents entitats, pla d'instal·lacions, és a dir, aquestes funcions de vegades que creiem que ha de tenir aquest gran paraigües del Comitè Olímpic i Paralímpic de Catalunya. En aquest sentit és molt important que els clubs també tinguin una presència en aquest organisme. I quan dic els clubs em refereixo també al territori. Nosaltres hem fet una primera proposta dividint el diferent territori en aquestes àrees, en aquestes 7 àrees que veieu, Catalunya Central, Pirineus, Girona, Barcelona, Tarragona, Lleida i Terres de l'Ebre, perquè creiem que és important que estiguin presents també al territori. Moltes vegades ens hem queixat que Madrid és molt centralista i a vegades ens oblidem que Barcelona també ho és. Sí que és cert que el 80% de la població està en aquest número 1, és a dir, a la ciutat de Barcelona i Rodalies. Però tot i així jo crec que s'ha de fer un esforç potent perquè se senti representat tot el territori també en aquest organisme de futur. En aquest sentit, creiem que hi ha d'haver-hi clubs de zones, clubs meritocràtics. Una de les coses que, per exemple, el Comitè Olímpic d'Alemanya fa és que els 10 clubs més importants del país, és a dir, que tenen més activitat, que tenen més èxits i que tenen més força, es van renovant cada 4 anys, però hi formen part també. I tots els clubs, com dic, del territori.
diferents federacions de disciplines, agents professionals, consells esportius, és a dir, tots els que puguin estar incorporats dintre d'aquesta Assemblea General que ha de ser democràtica. I en aquest sentit, per nosaltres el més important és el tema del finançament. Sense calés no es va enlloc. Aquesta teoria de que no, les entitats, els clubs i les federacions s'han d'autofinançar perquè això no existeix ni aquí ni la Xina popular. És a dir, a tot el món l'esport està subvencionat d'una manera o una altra, perquè a la que deixes de subvencionar l'esport, on talles és amb el pobre. És el pobre que no pot practicar, és la família que no arriba a final de mes i que no pot portar el nen ni a futbol, ni a vela, ni a bàsquet, ni a béisbol, perquè no pot pagar la llicència o no pot pagar la quota. I per tant, l'esport com a element social transversal, com a element d'estalvi també sanitari i com a element d'educació i com a element de maionesa que lliga aquesta societat, és imprescindible que estigui ajudat i suportat econòmicament també per les administracions, ja sigui directament a través de subvencions o com nosaltres apostem a través de fons autònoms que ens financen. I en aquest sentit nosaltres apostem clarament, per una banda, jocs i apostes generades a Catalunya. Aquestes han de finançar el món de l'esport, hem de generar un fons propi compartit entre aquest comitè olímpic que sigui representatiu de tot el sector i el propi govern per poder ajudar, si pot ser a la manera sueca, amb un sistema objectiu, transparent i que tothom hi pugui participar i que ajudi verdaderament a l'esport. No estem parlant de 12 milions d'euros, sinó estem parlant, hauríem d'estar equiparats a 100-150 milions d'euros com la resta de països. Subvencions, contractes, programes, inversió, creació de la filial de l'Institut Català de Finances, aquest banc italià amb sensibilitat esportiva, doncs creiem que l'hem de tenir. Ja tenim un banc català, que és un banc públic català, que és l'ITF, que s'ho creguin i que ajudin a finançar tot això. I després drets i cànons sobre equipaments esportius, drets televisius, espectacles d'esdeveniments, apostes esportives per internet, que això és que tothom es queixa, no? Les apostes sempre se'n van a paraïsos fiscals i tal, però escolta, que ho regulin de veritat i que això ajudi a finançar el món de l'esport. Taxa de telefonia mòbil, taxa bancària, no sé. Aquí hi ha diverses idees per poder finançar i fer aquests fons que estàvem parlant. Per tant, en aquest sentit, crec que és important que aquest paraigües, aquest Comitè Olímpic i Paralímpic de Catalunya o aquesta Unió d'Esports de Catalunya, és a dir, el que acabi sigui democràtic i representatiu, per tant, que prioritzi les accions comunes que pactin totes les entitats sense ànim de lucre. Aquí és important diferenciar això, entitats sense ànim de lucre i entitats amb ànim de lucre, perquè a tot el món, les confederacions i els comitès olímpics sempre estan formats per aquestes entitats sense ànim de lucre. Amb ànim de lucre no hi entra, és un altre sector que ha d'anar a comerç, que ha d'anar a indústria, que ha d'anar a altres àmbits del projecte. Amb eficiència i eficàcia, sobretot pel dret privat, que a més és molt més flexible que la pròpia administració, i amb aquest finançament i defensa dels interessos que estem parlant. En aquest sentit, aquest és una miqueta, vindria a ser el teorema del que creiem que hauria de ser l'esport en el futur a Catalunya, ja sigui en un estat independent, amb el Comitè Olímpic plenament reconegut, o en un estat autonòmic, que també tenim plenitud de competències, excepte en la projecció exterior. En aquest sentit, nosaltres el que proposem, ja des de la Unió de Federacions, és el Codi de l'Esport de Catalunya. Nosaltres vam començar, fet posa 2014, posa 2015 i és 2014, el 2014 ja vam començar a fer la reflexió de com havia de ser el model esportiu a Catalunya. Vèiem clarament que del 2010 fins al que va començar aproximadament 2009-2010 va haver una retallada del 70% del pressupost de les federacions, 70%, i als clubs aquesta retallada va arribar al 100% de la subvenció, o sigui, ens hem tirat diversos anys sense ni un euro de suport als clubs i amb una rebaixa del 70%, ja vam veure que alguna cosa havien de plantejar de forma diferent. El 2015 vam fer el Sistema Esportiu Català que ens ha decidit temps de sumar, que va ser un llibre que vam facilitar a tots els clubs de Catalunya per fer aquesta reflexió. Vam fer el congrés, que alguna de les conclusions van arribar, tot i que no va acabar anant a la línia que nosaltres esperàvem. Es van formular les diferents propostes de normativa a la Secretaria General de l'Esport. De fet, nosaltres al setembre ja havíem planificat llançar una ILP, una iniciativa legislativa popular, que donés suport a aquest nou text legislatiu, a aquest Codi de l'Esport, per donar aquest suport. El govern ens va demanar que paréssim, que no féssim la ILP, que ells començarien a obrir un procés de negociació entre totes les parts per fer aquesta proposta. Els hi vam donar l'oportunitat, això ara ha començat i ara la idea és que tothom s'hi pugui sumar en aquest Codi de l'Esport de Catalunya, que és la proposta aquesta que fem. I exactament què fem en el text normatiu de les entitats? Doncs bàsicament el que hem fet és un text legislatiu en què hi ha 4 llibres
Hem posat codi a l'estil francès, estructurat molts codis napoleònics, que en dret tenim el Codi Civil, tenim diversos codis aquí a Catalunya, el Codi Tributari, aquelles lleis que són més de pes, que fan més patxoca i que als advocats els agrada posar a les estanteries dels despatxos, doncs volem que el Codi de l'Esport sigui a aquest nivell. No volem que sigui menys, sinó volem que estigui a aquest nivell. Hem buscat quatre llibres, el primer sobre l'organització administrativa de l'esport a Catalunya, el segon sobre les entitats esportives de Catalunya, el tercer sobre la pràctica esportiva i veieu aquest últim quart, imprescindible i fonamental perquè la resta funcioni, proposta de finançament. En aquest sentit, el llibre d'organització administrativa el que nosaltres diem és, en aquests moments el govern té diversos instruments, té el Consell Català de l'Esport, té el CAP, té diversos instruments per executar les seves polítiques, i la Secretaria General de l'Esport. Nosaltres apostem clarament perquè el govern de la Generalitat tingui molta força política, que tingui una gran Secretaria General de l'Esport o inclús si vol una conselleria forta en el que marqui les línies polítiques de l'esport que vulguin fer amb els seus recursos, és a dir, amb els recursos públics. Però apostem clarament, igual que apostem per reforçar el govern des d'aquest punt de vista, apostem clarament perquè l'execució d'aquestes polítiques les facin clubs, federacions, consells i en el seu cap el Comitè Olímpic i Paralímpic de Catalunya o el Comitè o la Unió d'Esports de Catalunya o l'entitat paraigües que sigui. Per tant, reforçar administrativament des del punt de vista polític la Generalitat de Catalunya i el món de l'esport, simplificant estructures. En el segon punt, nosaltres el que hem posat és el Comitè Olímpic de Catalunya o la Unió d'Esports de Catalunya, aquest gran paraigües que hem parlat abans, les federacions esportives, les diferents agrupacions, els consells esportius, les diferents disposicions comunes, i aquí el que fem amb les entitats és bàsicament passar-les al Codi Tercer del dret civil. És a dir, ara tenim una llei de l'esport que regula molt específicament les nostres entitats. I això el que fa, bàsicament, és encursetar-les en molts casos. Això tenim al Barça, per exemple, que és una entitat molt gran, que es regeix per la llei de l'esport. Hi ha coses que creiem que no té molt de sentit que ens encursetin ja des de l'inici. Per exemple, un exemple que tots segurament l'haureu patit, el registre d'entitats esportives de la Generalitat de Catalunya. Això és un gran desastre. Tu presentes un document com a entitat, com a federació, com a club, com a qualsevol, i et poden tardar fins a 2 anys a donar-te resposta. Això és la ineficiència, per exemple. I el que nosaltres apostem és que això vagi directament, igual que les associacions comuns de dret privat, és a dir, pel registre general, que sabem que funciona, que tu l'entregues, que en 15 dies et dona una carta, t'han inscrit i et simplifica. En tot cas, el que nosaltres diem és que cada un dels estatuts de les diferents entitats s'autoregulin. Si hi ha una entitat, no ho sé, els coloms missatgers de Sant Cristòfol de Cardedeu, i diuen, escolta, nosaltres volem que el president només estigui 4 anys i que cada 4 anys canvi. En els seus estatuts que s'autoregulin, però no des d'un marc general. Sí que, en el cas dels directius, sí que creiem algunes limitacions. Per exemple, el fet d'ostentar, i aquesta és una posició molt de la Unió de Federacions, creiem clarament, per exemple, amb la incompatibilitat de càrrecs, o sigui, que tu siguis l'alcalde d'un poble i a la vegada president del club del poble, em sembla que això és una mica incompatible, des del punt de vista de la transparència i dels criteris que s'estan fent. Per tant, algunes incompatibilitats crec que sí que és imprescindible que hi siguin, però sobretot passem al dret privat, que sigui fàcil, que sigui genèric i que no ens encursa. De la pràctica esportiva tenim des de les instal·lacions, la llicència, les inspeccions i règim sancionador, l'educació física, la recerca, el rendiment, el dopatge, tenim tots aquests casos genèrics que han d'estar regulats de forma genèrica, perquè el que desenvolupa realment és el reglament posterior que el govern pugui fer i l'execució que han de fer, insisteixo, les diferents entitats, clubs, federacions, comitè olímpic, consells, etc. En aquest sentit, i per acabar el Codi de l'Esport, nosaltres apostem clarament pel sistema de finançament de les loteries. De fet, nosaltres el que proposem a la pròpia llei és una afectació de la llei de loteries apostes de la Generalitat de Catalunya, que és, per exemple, una normativa que l'any 2014 va recaptar 191 milions d'euros. Aquesta seria l'ambició total, aconseguir tot aquest pressupost. No ho aconseguirem. Una part d'aquests 191 milions d'euros creiem que haurien d'anar a generar aquest fons, que aquest fons el gestionés el Comitè Olímpic i Paralímpic de Catalunya i que el pogués